Què ens miro jo? Tu? Bueno, sí. Sí, perquè jo passo de mirar la càmera. No cal mirar la càmera. Ei, hola, què tal, com esteu? Us vinc a presentar el Marc, que és coordinador i responsable de que Acció Solidària EREC i també part de HELPNA doncs funcioni i rutlli, i no només això, que un cop marxem, doncs això segueixi actiu. Hola Marc, què tal, com estàs? Bé, molt bé, sí. Preparat per marxar. Preparat per marxar en unes hores volant, eh? Sí, exactament. Hem de dir que el making of de la conversa prèvia ha sortit més fluida, a veure com anirà això, perquè realment, a veure, a quants camps hem estat treballant? A mi, aviam, clar, nosaltres portem aquí des del març. Al març vam estar treballant a Idomeni, fèiem Idomeni i al camp d'Eco també, i llavors a Idomeni repartíem a 5.000 persones a la setmana, i a Eco vam començar repartint fruiteta pels nens, per tots els nens d'Eco, i bueno, llavors va tancar Idomeni, es va tancar Eco, i llavors va haver com un temps, no?, que vam estar aquí intentant entre els camps, perquè molt complicat, vam intentar fer-ho de forma oficial, no vam poder, però bueno, nosaltres teníem l'objectiu, la tossuderia de seguir tornar a repartir aliment fresc, tornar a que la gent es pogués fer el seu menjar, i ara sembla que finalment ho hem aconseguit, hem aconseguit entrar a 5 camps, que són la Gadíquia, són Basílica, Cherso, Sinatex i Sindos. I aquí estem repartint menjar des de fa ja un mes i mig, i llavors era com el gran objectiu. El gran objectiu de fet era arribar a 3 camps més o menys grans, i hem sobrepassat l'objectiu. O sigui que ara això, el que estem fent ara és com traspassar el projecte, perquè és un projecte que per nosaltres és inassumible. O sigui, hem aconseguit, l'objectiu era que entrar als camps amb la verdura fresca, que els refugiats li donessin importància, que les ONGs li donessin importància, i que a través d'això poguéssim traspassar-ho a algú que tingués capacitat tant econòmica com logística per continuar endavant. Redactat el projecte, hem aconseguit que hi hagi qui ho pugui autogestionar un cop EREC marxi? Sí, hem aconseguit no només que els camps on volíem, on havíem marcat l'objectiu de que arribin vegetals i es mantinguin, sinó que hem aconseguit també que s'ampliï, a part dels 5 que tenim, que s'ampliï a 10 camps més. I llavors això pels propers 3 mesos serà possible. És més del que haguessis imaginat quan venies? És bastant més del que jo imaginava quan estàvem intentant introduir els vegetals als camps militars. Vegetals, fruita, oli, arròs, sucre, alguna més? Sucre, sal, alguna vegada te, però bàsicament menjar fresc. Era l'objectiu, menjar fresc. Llavors sempre han arribat productes de gent que ens ha donat, o perquè els refugiats ens han demanat sucre o arròs o així, i llavors hem ampliat les bosses, però el menjar fresc, que és l'objectiu, és fantàstic. La gent pot fer donacions encara perquè es pugui seguir comprant menjar? La gent pot fer donacions perquè es pugui comprar menjar i es puguin fer moltes altres coses, perquè nosaltres tanquem una etapa que ha sigut molt boja, no? Perquè nosaltres en realitat som una ONG molt petiteta, i llavors tenim capacitat logística, però no per suportar això el temps que durarà el tema, la desgràcia aquesta dels camps refugiats. I llavors això, nosaltres tanquem el projecte aquest de verdures, que ha de ser etern, ha de ser fins que aquesta gent marxi, i llavors obrim nous objectius. Farem una reflexió de tota la feina que hem fet, de tot el que hem conegut aquí, de tota la feina que hem fet també de recerca, de mancances de la gent que està treballant aquí, i farem una reflexió i llavors tornarem a començar a fer feina